Del 2 al 5 d'agost, les pistes Aster van acollir una nova edició del torneig nocturn de pàdel i tenis, una activitat que va organitzar la secció de raqueta de l'àrea d'esports de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Dimecres 2 d'agost va arrencar el sistema d'eliminatòries i dissabte a la nit va ser el torn de les finals. L'objectiu d'aquest torneig és veure les pistes, el que tenim als carrers, als nostres carrers del municipi durant l'estiu. Combinar la gent que ve a estiuejar amb la gent que està aquí i entre tots fer un torneig a l'estiu i gaudir d'aquests esports, tant del pàdel com del tenis. El torneig va comptar amb una participació total de 103 jugadors, 7 de tenis, 25 parelles a la categoria masculina de pàdel, 15 a la mixta i 8 a la femenina. Si guanyes el primer partit vas per la fase regular i si perds vas per la fase de consolació. Llavors, des d'aquí ja, el segon partit, si perds estàs eliminat. Això no vol dir que no puguis continuar gaudint del torneig, veient les finals, les semifinals, o inclús l'últim dia que fem un pica-pica per tots els participants després de l'entrega de trofeus i que hem d'agrair, com sempre, als nostres sponsors, en aquest cas el restaurant Prost. Pel que fa a resultats, en tenis el guanyador de la fase regular va ser Pablo Jerez i en la de consolació, Òscar Bombín. En pàdel, la parella formada per Miguel Morales i Gerard Fuentes van ser els guanyadors de la categoria masculina. En dones van imposar Laia Vidal i Sandra Miralles i en la mixta, Susana Sánchez i Pau Llobera van ocupar la primera plaça de la classificació.